El Petit Celler us ofereix aquest espai. Som-hi, va, anem del menjar al beure i per això li donem la benvinguda una setmana més en Sebastià Lozano. Sebastià, com anem? Bona tarda. Bona tarda. Molt bé. Mira, jo no sé si ets tu que entres a l'estudi o què, però quan entres, l'olor, aquesta oloreta, aquesta cosa que ens puja l'ànim, eh? Home, portat 30.000 ampolles, aquest no, home. No, si avui... No les tastarem totes, eh? No les tastarem, és il·legal, em sembla, fer això a la ràdio. Escolta'm, avui parlem d'una banda... De Montsant. Parlem del Montsant, de nació d'origen. I de l'altre, del màrqueting del vi. Sí. Otra. Què et sembla? Comencem per aquí. Sí, va. Mira, màrqueting del vi. Això ara està molt de moda, que molts importadors estrangers, inclús distribuïdors nacionals, el que agafen és, es fan una marca de vi i fan unes etiquetes molt divertides i uns noms una mica raros, a vegades una mica insolents, diríem, doncs per cridar l'atenció i per provocar vendes, no? Això fa... 10 o 20 anys, era impensable sí. Posar segons quin nom, segons quin vi. Vergonyós. Sí, però només hi havia marquesos. Exacte. I això són els clàssics, els marquesos, no? Jo conec gent que fins i tot col·lecciona les etiquetes o les ampolles, si tenen més espai. Hi ha gent per tot, eh? No, però està bé, és que algunes són petites obres d'art, eh? Bueno, hi ha gent que en comptes de comprar un quadre, doncs compra ampolles i les posa allà, inclús a vegades doncs, es fan malbé perquè no estan ben conservades en una paret, ni a temperatura, ni i dretes, tampoc. També te la pots veure i l'etiqueta no canvia. Correcte, però bueno, té més gràcia si estan plenes, no? Hi ha gent pues, que li és igual i les té allà i les veu cada dia i s'enamora. Està bé. Tu, per exemple, hi ha alguna etiqueta que recordis especialment que diguis, ostres, quan vaig veure aquesta vaig flipar. A mi m'agraden molt, per exemple, les d'un Bordeaux excepcional que és el Mouton Rothschild, que des de l'any 45 fa un quadro d'una pintura, d'un famós, i cada any fa una etiqueta diferent. També ho fa el Vega Sicilia Unico amb el format de Magnum, amb un quadre diferent, no? Uh-huh. I això m'encanta, a mi personalment. Això fa pujar el preu de l'ampolla? Crec que no. No. No hauria de ser. No hauria de ser, no. Ells ja tenen el quadre i ja... I posa'ns alguns exemples de noms, per exemple, que siguin així atrevits. Aquests divertits i atrevits. Sí. Mira, avui us he portat unes quantes ampolles. Mira, tenim un Empordà que està molt bé, que es diu Tocat de l'Ala. Què és aquest? Aquest té molt bona fama, eh? Sí, sí, no, eh? A més, perdona, aquests, saps que tenen aquests vins de bo? Que te'n recordes del nom. Clar. Que si no n'entens de vins, sí, dius, oi, aquest tu català un dia el vam prendre. Mira, una de les coses que fan amb aquests vins de disseny és aquest màrqueting viral, que significa que han d'explotar la marca al màxim amb les tecnologies, no? Amb les redes socials i tot això. Perquè un vi o una marca triomfi, és molt important la part fonètica, per tant, el nom del vi, que sigui curt o que enganxi molt. I la part simbòlica, que és aquests dibuixos o gràfics que tenen a l'etiqueta. Hi ha estudis que diuen que quan més te'n recordes d'un vi és quan té un símbol d'un animal. Bah. Sí, sí. Bah, per això us no ve tant, algun element? Sí, hi ha molts. Per això no hi ha tant. Hi ha conills. La llebre. I us ve els gossos. Hi ha un perro verde. Perro verde. Aquí tens un cojón de gato. Sí, cojón de gato. Cojón de gato? Mira, gato. Però no vol dir una altra cosa, allò un altre significa? Bueno, gato. Tens un teta de vaca. Teta de vaca? I mira, més noms. Menganito, fulanito, Corazón loco. Sabeu de qui home, és aquest vi? Sí, home, sí, Corazón sí. Loco. L'Iniesta. Un futbolista fantàstic. Com, què tal aquest, diu, aquest vi? Molt bé, molt bé. Fa varia gama, i la gama baixa que té és Corazón loco. Fa un blanc, un rosat i un negre. Fantàstics, per sota de 6 euros a la botiga. Uns vins molt ben fets. Pensa que tots aquests vins de disseny són vins tècnicament i enològicament molt ben fets. No solen fallar i agraden molt a la gent. Per què no solen fallar? Bueno, perquè són vins, torno a repetir, ben fets. Tampoc tenen res més, eh? Vull dir, no vagis a buscar grandeses ni complexitats. Vale? Fulanita i Menganito també molt xula. Sí. Molt, un punt desconcertant, no? És aquesta... Sí. És un mig cos d'una persona una cara, i una cara tacada de vermell. Correcte. Fot por, això, bueno, una mica. Què es busca? Cridar l'atenció, que te'n recordis. Tens aquest canalla. Canalla. I si et sembla, per acabar, he portat un, que és aquest, i es diu Gran Cerdo. Oh, m'encanta. És un porc amb ales, i si et sembla, defineixo el que posa l'etiqueta. Mira, diu, definició de cerdo, diu 3. Mamífero doméstico de cuerpo grueso, etcètera, etcètera. Segona, se aplica a la persona que no cuida su aseo personal, bla, bla, bla. Bla. Tercera, se aplica a la persona que muestra tener poca educación o pocos principios morales. Tati, pots llegir
que, quina definició ell fa del seu vi, aquí on posa Gran Cerdo, aquí ho posa l'etiqueta. Gran Cerdo és un gran vino dedicado a los directores de bancos que nos negaron préstamos aduciendo que el vino no era un bien embargable. Corpulentos, sudorosos y entrajetados personajes, algún día descubriréis que las cosas importantes de la vida no se pueden embargar. Gracias a los amigos, pues con su ayuda conseguiremos al fin hacer el embotellado. Ahora puedes disfrutar de nuestra criatura más ácida. Pruébala con pasta o jamón de cerdo. ¡El señor! ¡Muy bien! El senyor no trobava finançament, al final van ajudar els amics i va dir, pues, doncs ara, aquests que ens han negat, dictaré un vi. Sí, senyor. Amb discurs, perdona, però jo crec que avui aquest vi es vendrà. Avui aquest vi es vendrà. 4,75, de preu. Escolta, bo? Vins de disseny. Bé. El teniu, el petit celler? Sí, el tenim. Perfecte. Ja sabem com podem anar. I es ven molt bé. Molt bé, fantàstic. I bo. Bé, normal. Per tenir a casa allò... Bé, obrim una ampolleta, va, l'obrim. Ens fotrem un gran porc, avui. Fotrem un gran porc, vinga. Fantàstic. Doncs molt interessant aquest tema, sobretot el de fer aparèixer animalons a les etiquetes, eh? Això és com els vídeos del Facebook, que els gats es veu copeten, gats i nens es veu copeten. Anem a fer el tast? Sí, sí. Mira, ja us hem servit el vi. És un vi del Montsant. Molt ràpidament. El podeu anar olorant, tastant, tot això, eh? Gràcies. Jo us explico molt ràpidament. El Montsant és una denominació d'origen relativament jove, és del 2001. Abans era la denominació d'origen Tarragona, subzona Falset, però des del 2001 el van crear Montsant. Pensa que tenia 25 cellers, no arribava, i ja en té més de 50. És jove, inquieta, com molts dels seus viticultors. Gent molt preparada, simpàtica i grans professionals, no? Molt bé. Té 2.000 hectàrees i fan uns 6 milions d'ampolles. Les varietats autòctones d'allà, Garnatxa Carinyena, la Garnatxa Blanca també. Penseu que el Montsant està a la comarca del Priorat, per tant, climatològicament estem parlant del mateix clima del Priorat. Si us imagineu un ou ferrat, el rovell seria el Priorat, sí, i tot el que l'envolta és el Montsant. Ah, molt bé. D'acord? Sí. La diferència entre Priorat i Montsant és que el Montsant són uns vins una miqueta més amables, de més pas de boca i més assequibles de preu. Per això estan triomfant, i estan triomfant sobretot a l'exportació, també al mercat nacional, estan agafant molta fama. Tastem aquest? Tastem, eh? Tastem. Aquest vi es diu Selenita. Sabeu Selenita. Què és un Selenita? Selenita? Jo no. No sabeu què és? Selenita, no. Sembla... Us imagineu? Alguna cosa de la galàxia. Molt bé. És l'habitant imaginari de la Lluna. Ah, vale. Quina xamana has tingut. Això un futbolista. Bueno, van posar aquest nom doncs, perquè ells la primera cuita la van fer el 2008. Ai. Ells són ecològics i biodinàmics. Per tant, juguen molt amb els cicles lunars, a l'hora de la vinificació, la poda, etc etc. Per tant, doncs, li van posar aquest nom, que és molt adient. Molt bé, això és allò del que deies, eh? Vins biodinàmics. Sí, biodinàmics. Aquest és ecològic. Ecològic. Treballa una mica... No es pot ser ecològic i biodinàmic? Sí, sí, es pot ser, de les dues. I del Barça? Pot ser. Pot ser el RAC? Pot ser. Molt bé, aquest vi, veieu, eh? És un vi amb una capa, és aquell color no tan profund, no tan de capa alta, eh? Sinó que és més suau, amb aroma, té uns aromes de fruita vermella, pacificada, unes mores, unes cireres, molt xulo, sobretot, que convida a beure, que és golós, i en boca doncs, trobem que té aquest pas de boca molt suau, molt arrodonit, té 5 mesos de criança en bota de primer any i de segon any, de roure francès, i bueno, és un vi que té una certa acidesa que compensa molt bé l'alcohol. Té 14 graus i mig, recordem que estem al Montsant. Ha d'engatar això? Doncs perquè està ben compensat. Oh, sí, sí, molt bé. M'agrada molt l'olor a mi. A mi l'olor m'agrada moltíssim. Sí, és molt madur, eh? Un aroma molt madur, inclús menturat. Posa't una mica a l'orella. Val, a veure, els passa, nostres passa ullets ja estan contestant la pregunta que fem avui amb el petit celler, que és, perdoneu, quin és el vi de la D.O. Montsant que us agrada més? Hem penjat fa estona la pregunta i, per tant, tenim ja moltes respostes. Marta? Tenim moltes respostes al Facebook. Per exemple, en Manel ens diu a la D.O. Montsant hi ha molts bons vins i crec que la relació qualitat-preu és molt bona. Ell no es mulla, però. Sí que es mulla la Rosa, que ens diu m'agrada el Mima 2012. O el Pacoito,
A Tim Negre Criança 2010. Perdona, Pacoito és la persona que escriu o el Pacoito nom del vi? Pacoito és la persona que escriu i recomana la Tim Negre Criança. Tu n'hi has un restaurant i després un Pacoito. Sí. No? També en recomanen l'Acústic Negre, ho fa la Marta, o la Pilar ens diu Clos del Gos 2012, també Clos de l'Anglora Blanc. Acústic Negre, molt bo, afirma l'Òscar. Molts acústics, també. Sí. Estàs molt d'acord amb algú o molt en desacord amb algú? No cal que diguis qui. Bueno, molt d'acord amb algú, i ara us explicaré el per què. Ah, doncs vinga, fem una cosa. Deixem aquí els oients de moment i tu fes-nos una altra recomanació. Sí, us faig una recomanació. De high standing. High, vale. Sí, aquest és per dia allò especial. Ja, avui, com diu en Nando, pugem a cavallitos. Per mi és una joia, mira, és una novetat. És un vi que acaba de sortir al mercat, que es diu Plaer. És un vi del Priorat. I el fa un jove viticultor que es diu Albert Gené, que ja té un projecte consolidat al Montsant de ja fa uns anys que es diu Acústic. I llavors és l'elaborador al Montsant de l'Acústic i el Priorat fa uns vins que es diuen Ritme i ara acaba de treure dos novetats. Aquest Plaer i un que es diu Etern. Plaer, garnatxa i carinyena de vinyes velles, fabulós, 12 mesos de criança en roure francès nou, és un vi d'uns 25 euros en botiga. 25 en botiga, sí. O sigui, ja. Aquest només en botiga, no? Va, però està bé, eh? Vull dir, és bon vi, no? És bestial. Val. Sí, però equilibrat. Sí, però el restaurant, segons a quin, perquè n'hi ha d'altres que no... Que és el mateix preu de la botiga. El mateix preu que la botiga. Ah. Bueno, restaurant en 30-35, eh? Pensa que ara els restaurants sí, ja no apreten tant. Val, d'acord, molt bé. Escolta'm, fem el sorteig? Què necessites? A veure, un moment, que no hem dit el premi, home, entre els oients que han participat amb la pregunta del vi, sortejarem cada setmana un tast gratuït per dues persones al petit celler d'en Lozano, eh? Va, o sigui, bé, que atenció ara, amb el premi. Fem aquest sorteig. Fem aquest sorteig primer. Aquest sorteig has de dir un número entre l'1 i el 33. El 33. Doncs el 33. El guanyador és... Ja. L'Andrés Castells. Fantàstic, Andrés, doncs mira, n'hi has a fer un tast. Si després ens vols explicar com ha anat l'experiència, t'ho agrairé moltíssim. I després necessites un altre número? Un número de l'1 al 297. 125. El 125 és en Marc Bertran, que s'endú el cistell del Caprà. Doncs Marc, també enhorabona. Nosaltres marxem, tornem demà amb la Tribu de Catalunya Ràdio. Que vagi molt bé. Adéu-siau. La Tribu de Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.